La plaça Metgelledó va ser coneguda durant molts anys pels crevillentins com carrer Buega o carrer dels cellers. Se li va donar aquest nom a la plaça a causa que un gran duc va tenir allí els seus cellers. Antigament, en aquesta plaça també va existir la casa natalícia d'un sacerdot i poeta molt volgut pels crevillentins, don José Macià Abella, nascut al municipi el 2 de juny de 1877.